La Diputació de la mà de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua ha participat en l'edició del llibre Una princesa molt rareta eh, dins del que és l'any Carles Salvador i eh, mostra també la ferma decisió de, de la Diputació d'estar al costat de la recuperació de la nostra llengua i de fer costat a, a amb els nostres pobles perquè els escolars de tota la província puguen conèixer i estimar la nostra llengua i conrear-la a través de llibres com el que avui presentem.